El conveni és l'ampliació i continuïtat d'un ja signat el 2017 i que va suposar un estudi per veure les possibilitats de l'aplicació de mesures per al desenvolupament d'un model d'economia circular a Gavà. Nosaltres hem definit la nostra agenda de ciutat com l'agenda de la sostenibilitat i bé, el que fem avui és, a partir d'aquella feina que es va fer, a partir de la reafirmació i la ratificació d'aquests compromisos que tenim com a ciutat, és donar un pas més enllà i a partir d'aquest moment començar també amb aquest conveni a concretar i a desplegar tota una sèrie de projectes. Donar els passos fermes en aquest sentit és, com deia l'alcaldessa, no una moda, no una excentricitat, referent per omplir documents, sinó que és l'única via real en la qual podrem desenvolupar la nostra activitat i assegurar el desenvolupament i el creixement dels nuclis urbans. Concretament, el conveni signat avui suposa la implementació de mesures en 4 eixos principals. D'una banda, avançant la potenciació de l'ús de les aigües regenerades al municipi per a usos no potables, aplicar esquemes de mesura d'indicadors de sostenibilitat a la ciutat, proposar un model de gestió energètica col·laborativa entre el teixit empresarial de Gavà i buscar solucions de tancament dels cicles de vida dels residus en potencial per convertir-se en matèria prima o subproducte. Aquestes actuacions, a més, permetran a Gavà convertir-se en una ciutat waterwise, la manera de certificar per part de l'Associació Internacional de l'Aigua que la ciutat compleix amb els millors estàndards en la gestió dels recursos hídrics. D'aquesta manera, Gavà es converteix en la 30a ciutat del món en formar part del Waterwise Cities i és una de les pioneres de tot Europa.